Vaig fer un taller de certificat lingüística ara fa un any i mig, jo crec que deu fer, i realment sí que va ser molt útil les eines i els recursos que ens vau donar de cara a això, trobar aquesta comoditat i aquest confort, diríem, a l'hora de mantenir el català en diferents situacions del dia a dia. Sí que hi havia situacions concretes on a vegades canviava el castellà i, en canvi, a partir d'aquests cursos sí que m'ha ajudat a mantenir-lo i a mantenir-lo tranquil·lament, amb aquest confort, diríem, que necessites, que sovint els catalanoparlants en aquestes situacions ens sentim incòmodes i aquest fet fa que passem al castellà, i, en canvi, amb aquesta primera presa de consciència i després amb els recursos que ens vau donar, doncs realment és més fàcil. Nosaltres, per tant, tenim un mètode perquè la gent aprengui a mantenir-se en català. El nostre paradigma és que no n'hi ha prou amb saber-ho, no n'hi ha prou amb la consciència, no n'hi ha prou amb sensibilitzar la gent de la importància de mantenir-se el català. I si molta gent li sembla que això és inviable i que es trobaran en unes situacions complicadíssimes i els hi ve mal de panxa, fem com la guineu que diu que quan veu que no podrà agafar el raïm, diu que és que el raïm era verd, i en canvi nosaltres oferim maneres de fer-ho viable. Per tant, estem oferint una eina socialment i que des de les entitats, des de les institucions, es pot brindar a la gent perquè aquest propòsit que necessitem ara assumir col·lectivament d'aprendre que una massa crítica aprengui a mantenir-se en català davant de, trobin la manera de que els hi sigui viable. Hem d'entendre que en qualsevol altre estat del món, els ciutadans tenen experiència dels immigrants que arriben, de la gent que no parlen alemany, de la gent que no parlen noruec. I què fan? Doncs s'expliquen, o el que no faran és aprendre totes les llengües del món. Per tant, a la gent que arriba els hi fan entendre que han de parlar la llengua d'aquell país. Nosaltres, bàsicament, hem de fer el mateix. Jo penso que és unes eines, uns recursos que expliqueu molt útils i que els feu entendre de manera molt fàcil. Hem de tenir en compte que la immensa majoria de cops en què els catalanoparlants ens passem al castellà ho fem per iniciativa pròpia. És a dir, el nostre interlocutor no ens diu que no ens entén, no ens demana un canvi de llengua, som nosaltres sols qui d'alguna manera decidim passar-nos al castellà. No és una decisió conscient, perquè com bé expliquem en els nostres tallers, respon a un hàbit, és a dir, a una conducta automatitzada. Nosaltres també tenim i oferim tècniques per les situacions més conflictives o que poden ser més tenses, com quan algú t'ordena que li parlis en castellà. Però, insistim, aquestes situacions més conflictives són minoritàries. Crec que de tota la informació que doneu et permet contextualitzar molt bé quina és la situació del català, aquesta similitud, diríem, amb la resta de llengües llatines, que et permet que en moltes situacions una frase sigui molt semblant en català que en castellà, te n'adones i prens consciència d'això, i per tant simplement es tracta de parlar més a poc, de buscar sinònims, de buscar el vocabulari concret que et permeti fer-te entendre. Em vaig molt contenta, també entenent que allò que estem fent, tots els que mantenim la llengua, doncs és un exemple d'assertivitat que també expliqueu i que tan necessari és. Per tant, jo el que faria és recomanar que us poguessin escoltar tants i tants professionals de tants àmbits i també la ciutadania, el poble,